Aquesta és la imatge que dona la benvinguda al programa de Sant Antoni 2019. Enguany, la Diada de Menorca no es dedica a un personatge històric, sinó a la dona. L'objectiu, rescatar de l'oblit el paper de moltes de les dones que han fet grans aportacions a la cultura i a la vida social de Menorca. Pensem que hi ha una feina a fer. Avui en dia el feminisme ha fet un rebrot important i el feminisme evidentment parla de les dones vives, de les dones d'avui, de les protagonistes actuals de la vida social menorquina. Però pensem que hi ha una feina a fer, que és rescatar les dones silenciades de la història. Precisament l'actriu Enca Alonso farà el pregó institucional, on parlarà de les creadores silenciades en la història de Menorca i especialment d'una, Juana de Vigo i Esquella, única representant del grup il·lustrat menorquí. A més de la processó dels tres tocs i de les beneïdes d'animals, la principal activitat serà el concert d'homenatge al grup Traginada, que va revolucionar la música tradicional menorquina a finals dels anys 70, justament quan es compleixen 40 anys de la publicació del seu primer disc. Alguns dels millors artistes de Menorca, des d'Anna Ferrer a Cris Joanico o Miquel Mariano, cantaran les seves cançons al Teatre Principal de Maó. Sí que hi han donat una mica la volta a les cançons, també amb aquesta idea que ells van rompre amb el que era el folclore, el folclòric d'aquí de Menorca, i ho van renovar, i nosaltres pues, hem fet el mateix 40 anys després, amb una mica de renovació. No? Enguany, a més, la festivitat de Sant Antoni donarà suport a la candidatura de la Menorca Talaiòtica. Dia 12 s'il·luminaran els principals jaciments de manera simultània a altres monuments del Mediterrani.